dir que el trobaria a recepció, però no. Marina Ferrer, oi? No falla. Em vaig veure l'oncle Bània. Vipsen, jo estava a l'esplèndida. Sóc Diman Serra. Sóc el teu marit, nena. Encantada. Per cert, tu tens el guió, perquè jo encara no l'he vist. Fa dies que el tinc. Quina sort. Però és igual, eh? Perquè en Muti l'està canviant constantment. Sí que anem bé. Atura't! Desperta't, per... Qui és ell? Ella. No és ningú. Dius tota l'estona que mires. Sí, ja. Està molt seriosa. Què t'he fet mal abans? No, no m'has fet mal. Com vol dur-ho? Marina, te'n recordes que em vas promès que m'ajudaries a passar el paper? Per mi és molt important. Com vulguis, ara mateix. Ho fem aquí? Potser massatge no trobes? Per què no anem a la teva habitació? Ens podem concentrar més i... D'acord. Va, deixa'm quedar. Au, bé, estan que és molt tard. I repassa tu, que demà et sortirà bé. Au, vés, vés, vés. Si el suïcido serà per culpa teva. Això. Marina, vaig a la piscina de bombolles. Vols venir? No les voleu. Doncs tot ho voleu, no? Jo, si més no, amb una dona li donaria tot. I a mi què em donaries? A tu? Per tu, Marina, el que vulguis. No he deixat ni un moment de creure durant tots aquests anys. Tornaràs, oi? Esclar. No tardis tant aquesta vegada. Un atac de cor, diu. Però es veu que se la veia molt tranquil·la. Feliç. Té. Són d'una gardènia, oi? I has anat. I m'esperava. Gràcies. Passa, Ivan. Em dic que necessites. I he vingut corrents. Pots imaginar. Estic content d'haver-te conegut. I quan vaig anar aquí al costat, em vaig fer passar per qui no era. Ho vaig fer per tu. Però a canvi de res. I me'n recordaré sempre dels seus ulls i dels teus. Per mi també ha sigut molt important, saps? M'he fet gran. Per això nostre. És una petita aventura, no? Extraordinària, però aventura. Ja conec una mica i sé que no és això el que tu vols. Oi que no?